una situació de perill o en una situació d'accident, recorrem al telèfon 112. És de sobres coneguda la tasca tan important que fan, però el que no és tan conegut són les males condicions de treball que tenen i el poc valor en què es posa la seva feina. Les treballadores estan actualment en un conveni de treball que les inclou entre les teleoperadores, sense tenir en compte la forta càrrega emocional i psicològica que suporten i la gran responsabilitat que exerceixen quan ens faciliten una resposta dels cossos de seguretat, Mossos, Guàrdia Urbana, bombers o ambulàncies. Ara aquestes professionals estan en lluita, estan en vaga indefinida, per demanar unes condicions de treball com a mínim equiparables amb la gran tasca que exerceixen i amb la justa reivindicació de que siguin un servei internalitzat a la Generalitat. Com a servei imprescindible i fonamental que és, hem de donar suport a la seva lluita per assegurar la seva dignitat al lloc de treball i, com a ciutadania, assegurar la conservació i la cura d'aquestes tasques tan importants en el futur. Com a En Comú Podem i com a grup municipal ens vam reunir amb les representants del Comitè 112, on van poder manifestar les seves necessitats i condicions laborals i coneixem de primera mà aquestes reivindicacions i la justícia de les seves reivindicacions. També des del nostre grup parlamentari, el diputat Marc Parés va demanar a mitjans de juliol la compareixença de les treballadores i treballadors dels centres de Reus i Zona Franca del 112 per poder explicar la seva situació de primera mà al Parlament a la Comissió d'Interior. La lluita contra la precarització assegura la qualitat d'aquest servei, protegeix a les treballadores i a la seva tasca, perquè es segueixi realitzant amb els màxims criteris d'eficiència en el servei, alhora que protegeix també les condicions laborals, que al final suposen salut de les treballadores. I de fet volem anar més enllà amb aquest tema. Coneixem, perquè hi hem participat, que hi ha estudis en els que es mesura la càrrega emocional d'aquest tipus de feines. En elles, la gestió de les emocions és una part més de la seva feina, i això les incorpora també en un àmbit de la cura, poc visible i reconegut, però imprescindible. Calmar la gent quan truca, acompanyar en una situació de perill o gestionar el propi estrès i el de la persona que es troba in situ és tota una tasca que cal posar en valor. En els darrers anys s'ha reiterat molt la reflexió de que cal cuidar els que cuiden. Crec que en aquest àmbit, en el del 112, cal fer-ho especialment i que un acompanyament psicològic o algun tipus de servei de descàrrega i de gestió emocional seria molt necessari per a elles. Conec de prop la feina d'aquestes professionals i volia també, des d'aquí, donar-los una càlida abraçada i tot el nostre suport, que ja saben que compten amb ells. Gràcies. Gràcies.